Els castellers de Badalona han celebrat aquest diumenge la Diada Castellera de les Festes de Maig. Ho han fet a una plaça de la vila plena de gom a gom i acompanyats dels castellers d'Esplugues i els castellers de Sants. Un cop arribats a la plaça de la vila, els micacos han fet entrega de la camisa al casteller honorífic d'enguany. Aquest any, doncs, el nostre casteller honorífic, el casteller d'enguany, és l'Abel Mariner, i la veritat és que és un home doncs, molt proper, és un home que tots les hem vist moltes vegades xerrant del tema de nutrició, i sembla que no tingui res a veure els castells, però com ja hem dit, sí, perquè té moltes de les qualitats que tenim els castellers. Qui ha aprofitat el seu discurs per donar consells sobre una correcta alimentació per realitzar l'activitat castellera. Tant per abans de fer l'exercici de fer castells o entrenar-los, com després el micaco és un bon aliment, perquè porta sucres que necessiteu, perquè gasteu energia, però no en porta masses, porta vitamines que també les necessiteu i porta greix que no necessiteu. Abans de començar l'actuació s'ha viscut la gran sorpresa de la Diada, la descoberta de la placa que acredita la plaça de la Vila com a plaça de Nou. Que commemora el dia que aquí en aquesta plaça per primera vegada es van fer castells de nou. Aquest fet va ser amb la Diada del Badalona Capital de la Cultura del 2010 i la veritat és que van fer van fer 4 castells de nou, 3 colles diferents, Minyons de Terrassa, Vilafranca i també Capgrossos de Mataró. Sempre que es fa un castell en una plaça, un castell de gamma extra, sempre normalment hi ha aquest homenatge a la plaça de l'Ajuntament, o de la ciutat, millor dit, aquest fet, aquesta fita. Per tant, doncs, això estava pendent i en el ple de l'Ajuntament de febrer, que l'Ajuntament es va adherir al document dels valors castellers, doncs ja es van decidir que posarien aquesta placa en commemoració d'aquesta diada. Tot seguit s'ha iniciat la Diada. La Diada ens la plantegem, és important, és la nostra festa major, cau molt al principi del calendari i això sempre ens redueix molt els recursos perquè encara no hem rodat prou els castells, etc. Però, a més, precisament aquest any, l'inici de temporada ens ha costat un palet, la canalla no acaba de decidir-se a pujar i això sempre ens repercuteix, però la canalla decideix què puja i què no, al final, així que anem al seu ritme totalment. La veritat és que portem unes setmanes que la canalla està reaccionant molt bé, tenim moltes esperances posades en el dia d'avui, esperem descarregar el 4 de 7 amb agulla, el 3 de 7, el 4 de 7, i esperem que tot surti bé i la resta de la temporada la puguem anar avançant al mateix ritme. On els micacos han començat la seva actuació amb un pilar de 4 caminat fins al centre de la plaça, per atacar amb castells com el 4 de 7 amb agulla, el 3 de 7, i el 4 de 7, entre d'altres.